Bueno, comencem el ple. Quedaven unes actes pendents d'aprovació i per això doncs es pot fer l'expedient. Hi ha dues. Les heu rebut? Les teniu totes, una del 29 de gener i l'altra del 9. Comencem per la del 29 de gener. Doncs alguna cosa a dir? Alguna... No? Doncs votem. Vots a favor? Apa. No he sentit res. Que no algo de la... sí. Yo sí que... sí. Yo no estoy de acuerdo, que no llego a tiempo. ¿Y la otra? No. Ah, es que yo no está en camino. 9 de abril. Era del 9 de abril. Mínimes cosetes de nom, la FICA Company, l'empresa no es diu la FICA, es diu la FICA amb CY, és un tema de nomenclatura, és un tema semàntic. Recordes el tema? Els pregs i preguntes al final. Ah, val. L'empresa no es diu la FICA, sinó es diu la FICA, i una altra que diu la llei de barris de règim local és la llei de bases de règim local, ja està. Són tonterietes de... Això es dona per modificar. Això, per això, no problema. Va, la resta tot ok. Tot? Sí? Doncs, vots a favor? Per tant, donem a la sessió d'aquest ple.